Paco, aquí. Una diferència. Com? El Barreto. Paco! A la màquina! Encendiendo máquina. Ok, una mica més de potència. 1, 2, 3, Senyores i senyors, un moment de màxima atenció. Sí, senyores, guai.
aquí. Paco! Vale? Molt bé. Paco! No. Paco, per Atención. Vale. Oh, señores y señores, Paco, ¿bien? Sí, a ver. Encendiendo máquina, oye. Oh. Ya va, mira. Ya va. Mira, ¿sabes qué? Más potencia, ¿eh? Venga, va. Op. A una velocitat increïble mai vista. Obriu-me els ulls i no es perdeu la totalitat del número. Prepararà aquest globo. Continuarà el seu viatge. Xocarà contra aquí i caurà dintre la màquina de transformació i es convertirà de nou en humà. Ho heu entès, sí o no? Sí o no? Sí!
Necessito un voluntari. Com et dius? David. Molt bé, l'Antonio. El David. Encendrà la metxa del canó. Has encès mai una metxa? Sí que la Sí, perfecte. És experimentat. Marxem. Posa-t'hi. Aquí a la metxa, Molt bé, molt bé. Senyors i senyores, entra aquí. Paco, quan el... Antonio? No. David! Quan el David encengui la metxa, sortirà el Paco disparat, patarà el globo, continuarà, xocarà contra allí, caurà dintre la màquina i es transformarà en humà. Espera. Corre, Pau, espera. Molt peligroso. Un casco de seguretat. Sí, molt bé. Bé. Preparat? David? No, espera. L'engina està aquí, sisplau. Molt perillós. És perillós. En amunt. Preparat? David, quan vulguis. David, aparta't! Paco! Paco! Pel següent número. Paco, prou.
Senyores i senyors, el número que farem... No. El número que farem ara a continuació... No. El número que farem és un número que... No. Necessito un voluntari, de veritat. Ara sí. No sé si tornaré, Paco! Se va aquí dentro, mira. Senyores i senyors, comença a fer vent. Això vol dir que la integritat del número comença a estar en perill. És un número molt complicat, senyors i senyores, escolteu-me bé. Un cop engeguem aquesta màquina, el Paco es transformarà en una molècula molt petiteta, i pujarà amb una cosa molt petita, que gairebé no es veu, com un cigronet encara més petit que una llentia, i pujarà per aquesta corda ben amunt. Però intensa això, home. Que només has de fer això, Però bé, ho fas bé. Pujarà el Paco per aquesta corda, fins que arribarà aquí i efectuarà explosivament una segona transformació. Amb aquesta transformació, el Paco baixarà amb una velocitat tremenda per aquesta corda, impactarà sobre l'interior de la màquina i sortirà propulsat de nou transformat en humà. Algú ho ha entès? No digui que sí perquè no entès res. Vull dir, la cosa és que digui que no, jo, ja és normal, és això, d'acord? Senyores i senyors, esteu preparats? Sí! No perdem més temps, David, estàs preparat? Encenem la màquina. Sí, ja va. Mira, saps què? Més potència, tu. Vinga. Vale, ja t'hem sentit. David, pensa. Senyores i senyors, en aquest moment, ara, en Paco comença a pujar per la corda, convertit en una molècula molt petita, i ara comença a ascendre amunt. Oh, ja ha arribat, està efectuant la segona transformació. Atenció, aparteu-vos d'aquí, nens i nenes. Veurem en què s'ha convertit. David, tu tensa molt, així molt bé com un home. Senyors i senyores, estan preparades? A la 1, a les 2 i a les 3. En Paco s'ha convertit en una funambulista. Atenció, senyores i senyors. David, tu tensa molt bé. Aquí la tenen. Senyores i senyors, Paco, com estàs? Cal que hi hagi més Pacos a la sala. Davids i Pacos, avui la cosa... En Paco està bé, però necessita una miqueta més d'ambientació. Unes palmes. I que acabin dient... David, estàs bé? Tu aguanta. Paco. Paco! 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 Paco!
Molt bé, ja en té prou. El Paco ja comença a moure la pestanya de l'ull esquerre. Això vol dir que està content i està preparat per efectuar aquest número. D'aquí uns instants descendrà per aquesta corda. Se transformarà de nou en humà. Atenció, obrin molt bé els ulls. Qualsevol distracció, qualsevol parpadeig pot causar la pèrdua total o parcial del número. Així que ben atents i els ulls ben oberts. Preparat i llestos, Paco, quan vulgui. M'ha posat nerviós. Tornarem a començar una mica de redoble. A la una, a les dues. Atenció! Atenció! Paco s'ha transformat de nou! Paco, estàs bé o què? Paco, Torna amb nosaltres, home. Paco, sisplau, que t'estimem. Tu ets necessari. Paco, sisplau. Animem el Paco. Va. Paco, que tu ens agrades molt.